La situació laboral és temible, és a dir, pensa que les jornades laborals són de 13 a 14 hores, d'uns sous de misèria, que si mires el preu dels productes bàsics, ja no parlo ni de la carn, el pa, les verdures, el sou se'ls va amb una alimentació bàsica, amb uns habitatges indignes, ple barri vell, carrers estrets, mancats d'aire, mancats d'higiene, amuntegament humà. Per tant, tot aquest fenomen fa que finalment l'Estat hagi de fer una determinació. I al final, 1900, es fa una llei, una miqueta, en el sentit de protegir, sobretot els accidents laborals, que és la gran lacra. Per què? Màquines molt poc sofisticades encara, on la intervenció humana és molt forta, jornades, aquesta llei de 1900, imagina't que va ser un avenç, diu coses com que les dones no poden treballar més d'11 hores, per tant no poden treballar fins 11, que no es poden fer treballar nens de menys d'11 anys, el que vol dir que se'ls feia treballar, i fins i tot parla d'imposar el descans dominical. Això el 1900, és a dir, 11 hores com a mínim de treball, menors d'11 anys no poden treballar, i diumenge festa. Clar, què vol dir? Quina és la situació real? Que s'està explotant a nens de 8 i 9 anys, que es fan jornades de 14 hores... Tot això, clar, és, i més, amb una normativa que és molt poc respectada per l'empresariat. És a dir, la llei es fa el 1900, però segueixen havent explotacions. Jo he vist a l'arxiu, tu agafes documents de la maquinista terrestre i marítima a l'Espanya Industrial, mires les llistes dels treballadors i veus nens de 8, 9, 10, 11, 12 anys treballant a les fàbriques. Dones, per què? Un home, una dona guanyava menys que un home i un nen guanyava menys que una dona. I aleshores això, ho he comentat fa un moment, fa que el sector del cotó, el 60% dels treballadors siguin dones i el 20% siguin nens. És l'explotació infantil brutal. Què fa això? Nens que dormen poquíssim, pèssimament alimentats, víctimes, encara hi ha recurrències d'epidèmies com el còlera, el tifus. Per tant, accidents laborals, gent poc preparada, màquines antigues, esgotament físic, jornades inacabables, això acabarà. El propi estudi, l'Ildefons Cerdà, quan fa un dels estudis per fer l'Eixample, parla de l'esperança de vida de l'obrer a Barcelona i parla que l'esperança de vida de l'obrer em penso que diu que és de 33 o 34 anys. Per tant, dibuixem una situació en què, sense abonar l'acció vades violenta de l'obrerisme, és ben evident que tenien tota la raó del món de totes les reivindicacions que portaven anys i panys demanant.